que l'acció d'empadronar-se, siguis espanyol, siguis estranger, tinguis papers o no els tinguis, no és una acció de decisió voluntària dels ciutadans. La llei obliga a les persones a estar empadronades en aquell municipi amb el que tenen la seva residència habitual. I això és important. I a vegades parlem de drets i deures dels immigrants. L'empadronament és una obligació de les persones immigrades, igual que ho és per la resta de persones. I això per una qüestió molt bàsica que crec que també s'ha perdut de vista una mica amb el debat. S'està fent un ús o s'està intentant fer un ús polític del padró quan es tracta d'una eina estadística que el que fa és recollir la foto real de quines persones hi ha visquent a les nostres ciutats i per tant al nostre país i per tant quin perfil de persones tenim entre nosaltres. El padró per si no dona drets, no és l'empadronament o la llei del padró la que dona dret a l'accés de les persones estrangeres a la sanitat ni a l'educació dels menors. Els municipis, que són els encarregats de gestionar el padró, s'han d'encarregar d'aquesta gestió, però no poden considerar l'empadronament com un acte graciable que decideixen donar o treure als ciutadans en funció d'una situació administrativa determinada. Competir per recursos no és un problema de confrontar ciutadans, sinó que és un problema de si els recursos que les administracions ofereixen són prous o no per accedir a tota la ciutadania que n'ha de ser usuària. I aquest és un debat que no s'ha fet. Hem crescut com a país amb més d'1 milió de persones, però no s'ha dimensionat, i això ho hem denunciat moltes vegades, els serveis públics perquè això sigui en conseqüència. No podem deixar de pensar que hi ha un element electoralista o polític en una decisió com aquesta tenint en compte el marc on es dona. I per tant, tenint en compte que iniciem tot un procés a partir d'aquest any de contendes electorals, el que volem demanar és que no tornem a fer el que hem fet moltes vegades, que és a fer un ús partidista i absolutament electoralista del fet migratori. Per això tenim una eina i la Generalitat, conjuntament amb les agents socials i amb altres entitats, vam signar el Pacte Nacional per la Immigració. Se n'ha parlat poc aquests dies, però aquest pacte, que no és baladí perquè no era només una acció del govern, sinó una acció amb la que hem participat la societat civil d'arreu del país i els municipis també, a través de les seves federacions, tant la Federació de Municipis com l'Associació de Municipis, volia ser precisament un document i un treball conjunt que servís per evitar aquesta mena de situacions. Entenem que això no passaria, i ja fa temps que ho demanem, si les persones immigrades també comptessin dintre d'aquest cos d'electors. Difícilment a ningú se li acudiria a fer afirmacions com aquestes sobre un col·lectiu en concret de persones que després haguessin de votar a les eleccions. En el cas dels immigrants, malauradament, aquest dret no el tenen reconegut, només que en situacions molt concretes on existeixen convenis bilaterals, però que estem parlant d'un número molt anecdòtic, i per tant continuen sent un element de disputa en tant que com que no opinen, per tant no voten i són sempre la bossa dels cops, si em permeteu l'expressió. Per tant creiem que no és baladí en aquest moment tornar a situar una reivindicació que per la UGT és històrica com és el dret de vot de les persones estrangeres a les eleccions municipals. Com a UGT i com a amic és posar-nos en contacte amb tots els grups parlamentaris dels partits que van ser signants del Pacte per la Immigració en el seu moment, recordar-los aquest compromís comú signat per tots i la necessitat de posar-ho sobre la taula i de defensar-ho més que mai, a la vegada que demanar el compliment d'aquests criteris pactats també de forma comuna sobre l'empadronament, tant amb els partits polítics com amb les dues federacions que representen les entitats municipals, per tant la Federació de Municipis i l'Associació Catalana de Municipis.